Nit màgica de Reis a Vilafant. Aquest any el bon temps ha permès fer el recorregut complet i ses majestats, acompanyades de les carrosses de fantasia dels personatges més coneguts pels més petits, han iniciat la cavalcada al costat de l'Institut de Vilafant, al barri de les Forques. Però no sense abans fer-se una fotografia amb els nens que han acompanyat amb les seves carrosses als Reis d'Orient en aquesta nit tan màgica. Una cavalcada que ha començat enfilant pel carrer de la Mare de Déu del Món, on molts nens i nenes no s'han volgut perdre l'oportunitat de saludar els Reis i sobretot de recollir uns quants caramels. Fanalets en mà, moltes famílies han volgut il·lusionades acompanyar els més petits de la casa. Els Reis han enfilat el camí cap al camp dels enginyers, on també els esperaven famílies per saludar-los. Les carrosses de ses majestats, acompanyades de l'Elsa, l'Anna, l'Olaf, de Frozen i altres personatges, ningú s'ha volgut perdre la cavalcada de Reis, ni en Mickey Mouse ni tampoc els ninots de neu. Tots ells han volgut estar a Vilafant per gaudir de la il·lusió i la màgia. Petits i grans han gaudit recollint caramels en aquesta cavalcada que ha passat també pel nucli antic per fer l'adoració al nen Jesús a la plaça del poble, per enfilar després cap a la part més esperada dels nens i nenes, veure ses majestats de ben a prop. Els Reis de l'Orient, abans de repartir els primers regals de la nit, han estat rebuts per l'alcaldessa del municipi, Consol Cantenys. A dalt al balcó, l'alcaldessa ha estat acompanyada de les emissàries, les nenes que han guanyat aquest any el concurs de postals de Nadal de Vilafant. Avis, pares, els Reis de l'Orient ja han arribat, ja són aquí! Avui, com veieu, m'acompanyen les emissàries dels nens i nenes de Vilafant, que estan al meu costat, i que totes dues, la Marina i l'Helena, porten una clau molt gran. Ensenya'ls, Marina, que ho vegin. Helena, perdona. Mireu quina clau, aquesta clau és màgica. I li donaran als Reis perquè puguin entrar a totes les cases. Els Reis es van dirigir a tots els nens i nenes que els escoltaven amb atenció des de la plaça i els van recordar la importància d'anar-se'n al llit ben d'hora en una nit com aquesta. Aneu a dormir aviat i si sentiu cap pres al menjador o a l'escala, no us preocupeu, som nosaltres. I després d'escoltar ses majestats, els més petits de la casa han pogut seure a la falda dels Reis per poder rebre el primer detallet de la nit.